Bé, avui quan preparava la intervenció, com que fa tot just un mes estàvem parlant del compte general del pressupost del 2017, em vaig pensar que no repetiria algunes de les línies argumentals així de caire més estructural que ha fet el nostre grup, no només aquest mandat, sinó l'anterior. Per tant, avui no parlaré dels números de l'Ajuntament ni d'algunes crítiques estructurals, com deia, al model de ciutat, a un cartipàs que nosaltres no compartim, etc. Per nosaltres, el debat avui, més encara perquè l'equip de govern no té majoria, com sí que ha passat altres anys, és a partir d'una pregunta. O sigui, aquest pressupost i aquestes ordenances satisfan les necessitats bàsiques de la població de Sant Cugat? Aquesta és la pregunta que ens hem de respondre, independentment de consideracions sobre inversions concretes, que cadascú faria les seves i tot plegat. La resposta, per nosaltres, és no. Aquest pressupost no garanteix les necessitats bàsiques i els serveis socials per tota la població, que per nosaltres és una de les coses que... Bueno, pressupost i ordenances, parlo de tot el debat. Per nosaltres, amb el marc d'ingressos que tenim, això no es garanteix. A més, aquest any hi ha hagut un descens d'ingressos important amb la plusvàlua, que nosaltres, evidentment, no tenim una bola de vidre, si no ens anirien molt millor les coses així en general, però sí que si és una tònica que a partir d'ara s'imposa i tenim menys ingressos per la plusvàlua, hem de repensar moltes coses. Per què? Perquè en l'anterior exercici nosaltres ja creiem que necessitàvem més recursos perquè la ciutat necessitava més ingressos, sobretot canalitzats amb la inversió en habitatge. Per tant, si hem perdut pràcticament 2 milions d'euros, tenim un pressupost més baix. Aquesta seria segurament la notícia, perquè els últims anys sempre anava pujant. La notícia aquest cop, el titular, és que el pressupost baixa i aleshores, ostres, amb menys recursos, si nosaltres ja criticàvem que ens en faltaven, evidentment no podem estar contents. Aquí, si les ordenances i el pressupost queden com estan a dia d'avui, nosaltres ja ho anunciem que votarem que no amb dues coses. Més enllà de si dura 6 mesos o un any, no ens quedaríem tranquils si votem que sí a aquest marc d'ingressos i sí a aquest marc de despesa. Què podem fer? Nosaltres, hi ha algunes propostes que les hem fet de manera reiterada, el tema de parlar de l'IBI. Crec que és interessant, això que apunta el Sergio, se n'haurà de parlar, evidentment, d'aquest tema de com afecta allò de la zona 1, però crec que quan sabem la concreció s'haurà de parlar com es fan els ajustos. Evidentment, no tothom pagarà el mateix IBI, però evidentment és una cosa que pot ser un problema molt important. En tot cas, jo no em parlo d'això avui perquè crec que és una altra qüestió. Amb el tema de l'IBI, ràpidament, la nostra proposta era no menys tenir aquells ingressos que vam perdre quan es va rebaixar el valor cadastral de manera lineal. Per tant, recopilar un milió i escaig d'euros. I després, amb l'endeutament, abans el Pere ho comentava, la veritat és que estem contents que en parlem d'aquest tema perquè una de les coses bones de tenir els indicadors que tenim, no només poder-ho explicar, que està molt bé poder-ho explicar, però una de les coses bones és tenir encara marge per l'endeutament. Aquesta és una de les coses que hem parlat amb el Carles i nosaltres ja ho diem. Nosaltres, a partir d'aquesta setmana, asseure'ns i parlar d'aquest tipus de coses. Si aquestes coses es toquen i hi ha una voluntat per tal d'augmentar els ingressos i afrontar la principal problemàtica de la ciutat, nosaltres estem disposats no tan sols a no votar en contra, sinó de votar afirmativament el pressupost. Evidentment, si veiem que s'aposta decidida per això. Dic aposta decidida perquè quan veiem les inversions, per exemple, veiem a la sala polivalent, als blocs d'assaig, he fet un exercici, hi ha una notícia de Cugat.cat que té un titular que diu Sant Cugat tindrà una sala de concerts i assaig en el termini de 2 anys. És una notícia del 16 de març del 2004. En cas que això es concreti, ara li direm sala polivalent, però perquè hem anat reformulant, en cas que això es concreti, hi havia també un estudi de gravació, per tant, un 66,6 periòdic del projecte es pot concretar 15 anys després. No sé si això és pressupost sobrevalorat, però com a mínim és una demora important. Potser és perquè som mediterranis, però aquí ens passa bastant això. Que es concretin les inversions que per nosaltres són necessàries, la sala polivalent és un cas paradigmàtic, és una de les altres condicions. També tornar a treure un tema que s'ha tret en acords pressupostaris anteriors, i ara no en parlem, per la impossibilitat de què parlem a vegades o dificultat, que és el carnet de renda. Parlar-ne, com a mínim, de la imaginació, el poder i veure com ho podem fer. En tot cas, nosaltres, amb el tema d'ordenances, per acabar, només volem de nou una gala major. Quan es va fer la presentació aquí a la sala de premsa de l'Ajuntament, es van fer unes imatges molt entenedores on deien que es congelaven els impostos. I aquella frase, que no s'està formulada de la mateixa manera, però pràcticament, que és que no volem traslladar pressió als veïns de Sant Cugat
Espera't, la tinc apuntada, eh? No traslladar pressió fiscal a les famílies i afavorir la dinamització econòmica. Nosaltres neguem la major, o sigui, fem una esmena a la totalitat perquè per nosaltres hi ha unes famílies que sí que se'ls pot traslladar pressió i unes altres no. Per tant, aquí el debat és de com traslladem la pressió, no de si traslladar pressió així en general, no? Perquè al final no és cert. No parlaré dels cafès amb llet o 15 o 20 euros que hi ha el Sergi, però segurament seria això, de moment, abans del tema de la zona 1, el que la diferència de l'IBI que paga algú a Sant Cugat amb aquest descens. Finalment, nosaltres avui ens abstindrem en la tramitació de les ordenances, com hem fet sempre, i també com hem fet sempre amb el pressupost. Avui hem dubtat molt, perquè fins ara mateix, el Dimoniet i l'altre, evidentment és molt, ens era bastant suculent i temptador tirar per terra el pressupost, i respectem profundament qui consideri que s'ha votat en contra. Nosaltres avui hem tingut molts dubtes, potser tenim més moral que la Cuià, que diuen no, que perdia 12-0 i demana la pròrroga, però intentarem que aquest cop que l'equip de govern no té majoria, alguna de les nostres propostes per recaptar i per fer un marc d'ingressos més adequat a les necessitats de la ciutat s'acceptin. Si és així, reconsiderarem el nostre no, que és el que de moment tenim el no. El no ja el tenim, intentem anar com a mínim per una abstenció. En tot cas, avui deixarem que es tramiti i farem les esmenes pertinents, tant a al·legacions pertinents, tant a les ordenances com al pressupost.